Bon dia. En aquests moments es reuneix el comitè de vaga a la Conselleria d'Educació. És la setena reunió que mantenen per mirar d'arribar a un acord que permeti desconvocar la vaga. I just fa uns minuts el president José Ramón Bauzá acaba de demanar als docents que aturin la vaga, que tornin a la feina, que comencin a donar classes i a partir d'aquí negociar tot el que faci falta sobre el trilingüisme. Mentrestant, representants dels sindicats, l'Assemblea de Docents i la Conselleria d'Educació seuen a la taula de negociació. En arribar als sindicats han assegurat que tenien una nova proposta que plantejarien en aquesta reunió i que podria passar per convocar un referèndum entre els docents. La Conselleria d'Educació proposa que, pel bé dels infants, se suspengui la vaga i, mentrestant, continuïn les negociacions. Ara mateix, però, la reunió continua, així que encara no sabem si hi ha acord o no n'hi ha. Sindicats i docents estan convocats avui a hora baixa a una nova assemblea per decidir quin pas fan. Ara mateix totes les opcions estan obertes. Ahir l'assemblea es va celebrar a INCA i els docents decidiren continuar la vaga, però tornar a negociar avui. Però alguns professors plantegen ja suspendre la vaga i continuar amb altres formes de protesta. Tot d'una serem en directe a la Conselleria d'Educació i també estan pendents de la recerca d'un home desaparegut a Artà. Avui a les 8 del matí s'ha reprès la recerca de l'home de 72 anys que va desaparèixer dimecres passat. És de nacionalitat alemanya i anava d'excursió. La recerca es fa per terra i també per aire amb l'ajuda de l'helicòpter de la Guàrdia Civil. El pla de reforma integrat de la platja de Palma ha rebut 464 al·legacions durant els 90 dies d'exposició pública. L'Ajuntament recorda que en aquest pla no hi ha una sola expropiació i que es rebaixa el sostre poblacional residencial fins als 40.000 habitants. La Cambra de Comerç de Mallorca ja té nou president, és l'empresari Josep Lluís Roses. Roses era l'únic candidat que ja va ser elegit per unanimitat a Hora Baixa. Substitueix així a Joan Gualda Torrella, que va dimitir la setmana passada després de 8 anys al capdavant de la Cambra. L'Agència Estatal de Meteorologia ha registrat una oscil·lació de la mà d'un metre al port de Ciutadella. En aquests moments, Menorca segueix en alerta per rissaga. El temps canviarà durant les properes hores. Arribarà la fresca i sembla que la tardor començarà de bandaveres aquest cap de setmana. En els esports, bon dia. Rafael Nadal és només una passa de recuperar el número 1 del rànquing mundial. El Manacorí s'ha classificat avui matí per a les semifinals de l'Obert de la Xina després d'una gran remuntada contra l'italià Fabio Fognini. El seu rival per un lloc a la final serà el txec Tomàs Berdit. El que fa el Mallorca, Pedro Vigas i Dudu Awate, s'han entrenat avui en normalitat i podran jugar diumenge contra el Saragossa, mentre que Heijo i Martí seran baixa per a lesió. No vos perdeu l'entrevista a l'home clau de les dues darreres jornades, Víctor Casadesús. L'Algaidí se sincera davant de la càmera de Vetres Televisió i reconeix que no se sent del tot estimat per a l'afició. I també veurem la llista de la selecció espanyola per al partit que jugarà Palma contra Bielorússia el pròxim divendres.